El pròxim cap de setmana arriba la Fira Ramadera de la Pobleta de Bellveí, la qual s'inicia divendres amb una jornada de transferència sobre l'anàlisi sensorial de les cerveses artesanes. El dissabte i diumenge, com cada any, la ramaderia serà la protagonista de la fira. Dissabte hi haurà un esmorzar popular, demostració d'oficis artesans, també demostració de l'Associació de Puntaires de la Vall Fosca, degustació de mostillo i freginat i una exposició fotogràfica sobre la transhumància d'ovelles. No hi poden faltar les parades amb productes de la zona, jocs pels més petits, un concert de la coral La Vall Fosca i un correfoc. Al vespre, un tastet de fira, on diferents restauradors del Pallars oferiran les seves creacions culinàries. Diumenge, la fira continuarà amb les mateixes activitats de demostracions i a més hi haurà el 26è concurs de vaca bruna dels Pirineus.